Vale, aquí us faré un truc amb les cartes. Vale. I ara, amb totes les cartes, les ajuntaré. Vale. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Una, dos, 3, 4, 5 i 6. Segona carta, si us hi fixeu. Una, dos, 3, 4, 5 i 6. D'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale. Una, dos, 3, 4, va, doncs, 4 euros i aquesta, ok. Vale, ara mireu com estan. I ara vaig a aixecar aquesta i... Ta-ta-tan, tan, tan, ta-ta-tan! La solució! Aquesta està aquí!